Les tasques de la cura o la criança encara estan molt associades a la dona i encara no hi ha una verdadera corresponsabilitat dintre dels nuclis familiars. Si la feina ho permet, majoritàriament són les dones les que han de poder reajustar els seus horaris laborals per poder-los compaginar amb les jornades escolars i els períodes de vacances. A més, si tant els nostres fills com les persones dependents necessiten anar al metge i els hem d'acompanyar, haurem de demanar permisos extraordinaris, també si es posen malalts. Tot plegat complica que puguem desenvolupar els projectes professionals i vitals, especialment si fem jornada completa. Una situació que s'agreuja quan som mares i al mateix temps hem de cuidar d'uns pares que s'estan fent grans. Aquesta és una realitat que pot repercutir en la nostra salut mental, ja que deixem de banda l'autocura i, a més, aquesta situació genera un sentiment de culpabilitat per no estar atenent els nostres familiars durant tot el temps i la qualitat que ells requereixen. En el cas dels nens els pot afectar perquè no estem passant tot el temps que necessiten passar amb les seves mares i aquesta càrrega mental pot fer que la mare no estigui en les condicions òptimes per exercir una criança de qualitat. Aquest 8 de març reivindiquem polítiques que afavoreixen la conciliació i la corresponsabilitat en les cures per exercir la nostra tasca professional sense comprometre la nostra vida personal. Decideixo ser dones que decideixen. I tu, què decideixes?